La història del Barça, segons Cracòvia. Abans de ser un torneig d'estiu, el Gamper va ser un suís amant de l'esport que sempre estava inventant coses i aconseguia tot el que es proposava. Fins i tot, quan va arribar a Barcelona l'any 1899, va entrar per la Ronda Litoral, que encara no estava construïda. Així era Hans Maximilian Gamper. Tot va començar al barri de Sant Gervasi. Era un vespre molt avorrit i en Gamper ja n'estava fins als... Ous! Un parell d'ous ferrats, sisplau. Gràcies. Quin avorriment! Podríem fer alguna cosa, no? No ho sé, inventar-nos quelcom. Per què no ens inventem una xarxa de comunicació global amb els ordinadors connectats entre si? En diríem internet. Què és un ordinador? Esclar, primer ens hauríem d'inventar l'ordinador. I una empresa de mobles barats que la gent es pugui muntar ella mateixa, eh? Es diria IKEA. Quina merda. I allà estava el pobre Hans, envoltat de dos brètols sense cap iniciativa. Una estampa ben curiosa, el que en una carta de postres vindria a ser un suís i dos tallats. Fins que de sobte... Ei! I si féssim un club de futbol? Sí, un club de futbol! Quina gran idea! El Loren! Loren, tu què en penses? Sí, potser sí. Sí, un club de futbol reconegut mundialment i que guanyi totes les copes que jugui. I que sigui més que un club. I quan fem un Camp Nou, li posarem de nom Camp Nou. I faran un programa d'èxit de televisió i m'imitaran. Nois, això ho hem d'anar a celebrar. M'han dit que aquí al costat han obert un local nou que es diu Llum d'Oli. I que hi serveixen xampany francès. Xampany francès, eh? Que no estamos tan mal. El Loren! Jo faré un bitxí. I així fou com es creà el Futbol Club Barcelona. Perdoneu, que podria jugar amb vosaltres. Va, que no és tan boto. Anem. Ah, no? Doncs crearé un equip i jugaré jo sol. Prepotent, i sempre sereu l'altre equip de la ciutat. I així va ser com es creà el Real Club Deportiu Espanyol. I quan ens enfotem amb vosaltres, sempre guanyarem. I tindrem els millors jugadors. I guanyarem més títols que vosaltres. I així va ser com es creà l'humor.